Molt bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts, benvingudes en aquest nou webinar d'ACRA. El webinar d'avui té relació amb l'acreditació dels serveis i els centres per formar part de la xarxa de serveis socials d'atenció pública. Des d'ACRA ja us hem anat informant sobre l'acreditació al llarg del temps, des que va sortir, això va sortir l'agost del 2020, que és quan va entrar en vigor el decret 69/2020, i amb el pas dels temps i dels mesos s'han anat plantejant preguntes, dubtes que hem intentat anar solucionant. Fa poc, també el departament, a instància nostra, va fer ja un webinar explicant quina era tots els requeriments que formaven part d'aquest procés d'acreditació. De totes maneres, avui, per presentar una mica, per solucionar dubtes i per presentar des d'un punt de vista jurídic, tenim el Pablo Urrutia, ell és assessor jurídic d'ACRA i membre advocat del bufet Bellver. I també tenim a la Raquel Calatayud, que ella és sòcia directora de Canon Consulting, també la coneixeu perquè és formadora d'ACRA des de fa molts i molts anys, experta en el sector, i que també és la que ens ajudarà en aquest procés dels socis que necessitin algun tipus de suport, que no es vulguin o no puguin fer per ells sols aquest procés de presentar tota la documentació per acreditar-se. Quan us vam convocar, quan vam anunciar aquest webinar, us vam enviar un checklist perquè vosaltres mateixos poguéssiu d'alguna manera xequejar a quin punt estàveu per poder complir amb l'acreditació, per poder acreditar-vos com a serveis. Per tant, jo crec que això tots els que esteu aquí ho haureu fet. Si teniu dubtes, podeu escriure-los pel xat i al final o entremig anirem responent a les preguntes que tingueu. Si alguna pregunta queda sense resposta, intentarem respondre-la amb posterioritat en aquest webinar. Dir-vos també que durarà una hora, en principi. Primer intervindrà el Pablo Urrutia, després la Raquel, després en respondrem preguntes i si vosaltres teniu preguntes pel xat. I que en acabar també us farem arribar a tots tant la presentació del Pablo com la presentació de la Raquel. Com hem dit, el Pablo és assessor jurídic d'ACRA, la Raquel, en Canon Consulting, hem arribat a un acord per ajudar a totes aquestes entitats que d'alguna manera necessiten aquest suport per emplenar tota aquesta documentació tan feixuga, però no un suport com més específic, més ad hoc, perquè per respondre preguntes estem a ACRA, està el bufet Bellver com a assessors nostres, però els que volen un suport, una ajuda amb el dia a dia per arribar a fer aquesta acreditació, doncs tenim aquest acord amb Canon Consulting que també us donarà aquest suport una persona experta com és la Raquel. Per tant, dit això, jo ja deixaria la paraula al Pablo Urrutia del bufet Bellver i assessor jurídic. Endavant, Pablo, quan vulguis. Bona tarda, moltes gràcies, Montse, i gràcies a ACRA per convidar-nos a participar en aquesta sessió sobre l'acreditació de les entitats privades per formar part de la xarxa de serveis socials d'atenció pública. La meva intenció és fer una breu exposició, una pinzellada dels aspectes jurídics principals del decret 69/2020 per després donar pas a la Raquel i entrar en més detall en el que és el procediment i la documentació que s'ha de presentar en aquest procediment d'acreditació i per resoldre els dubtes que es plantegin i que es puguin tractar dintre d'aquesta sessió. Com ja sabeu, perquè heu anat rebent informació des d'ACRA i suposo que també des d'altres mitjans sobre el decret, la norma que regula aquest procediment és el decret 69/2020, però per centrar el tema d'avui jo crec que és important fer una breu referència al que són els antecedents d'aquesta norma per entendre el context. I els antecedents són bàsicament dos. Un és la directiva de contractació del sector públic de l'any 2014. En aquesta directiva es va reconèixer molta llibertat als estats membres per establir un règim jurídic específic pels serveis socials que atengués a la seva naturalesa i aquest règim jurídic es va establir que podia ser o contractual o no contractual. Això ho va agafar la Generalitat i l'any 2016 va dictar una norma de rang legal, que era el decret llei 3/2016, i va establir que és possible gestionar serveis socials dintre de la xarxa mitjançant entitats privades amb finançament, accés i control públic a través de fórmules no contractuals com són
el concert social i la gestió delegada. I és amb la finalitat de desenvolupar en detall aquesta possibilitat legal que es va recollir en aquesta norma, que es va dictar el decret 69/2020 per regular, per una banda, el procediment d'acreditació i, per una altra banda, els procediments de provisió, és a dir, d'assignació de serveis a través de les dues fórmules no contractuals de gestió, que són el concert social i la gestió delegada. És important tenir present, pel que posteriorment es dirà, que en aquest sistema no contractual de serveis socials regeixen els principis d'atenció personalitzada, d'arrelament de la persona a l'entorn social, de l'acció de la persona i la continuïtat en l'atenció, i per això és que en aquests procediments d'acreditació i de provisió es valoren criteris socials de qualitat, d'experiència i de trajectòria acreditada, entre d'altres, però amb especial atenció a tots aquests requisits de qualitat. Centrant l'atenció en el que és l'objecte d'aquesta xerrada, que és l'acreditació, el primer que cal fer és definir-la com fa el decret, com el resultat d'un procés d'avaluació dels serveis socials que les entitats privades presten a la població amb la finalitat de reconèixer que compleix uns estàndards de qualitat i una sèrie de requisits per a cada tipologia de servei. L'acreditació garanteix, d'acord amb el que exposa el Departament, tant en les guies que té publicades com en altres documents, garanteix l'assoliment d'uns estàndards de qualitat que estan per sobre dels que s'exigeixen per iniciar la prestació d'un servei social fora de la xarxa. Però és un requisit indispensable per, juntament amb els RESES, estar inscrit amb els RESES per ser proveïdor d'aquesta xarxa i per participar en els procediments de concertació i gestió delegada. Com segurament ja sabeu, la concertació és el sistema de provisió a través del qual un servei de titularitat privada passa a formar part de la xarxa i la gestió delegada és el contrari, és un servei de titularitat pública que és gestionat per una entitat privada. En relació amb les competències administratives relacionades amb el contingut del decret, cal dir que la Generalitat és qui té la competència, qui s'encarrega de totes les sol·licituds d'acreditació de totes les tipologies de servei. Des de la presentació de la sol·licitud fins a la resolució de l'acreditació és la Generalitat la que tramita els procediments. Qüestió diferent és quan es tramiten procediments de provisió de serveis, de concertació i gestió delegada en els que poden participar les diferents administracions que tenen competències en matèria de serveis socials. Per exemple, una entitat local podria tramitar una gestió delegada per proveir un servei d'atenció domiciliària. Per tant, seria l'entitat competent per a aquest procediment, si bé les entitats que podrien participar en aquest procediment serien entitats acreditades per la Generalitat de Catalunya. En relació amb el procediment d'acreditació, que és el més rellevant i el que més dubtes planteja, està regulat en els articles 8 a 12 del decret, tot i que tota la norma va introduint elements a tenir en compte a l'hora de tramitar el procediment, especialment l'article 6, que és on es recullen tots els estàndards de qualitat dels serveis socials, i cal partir que es pot acreditar qualsevol entitat de serveis socials que estigui legalment constituïda. El procediment, com sabeu, és tot per mitjans electrònics, perquè així ho estableix tant el decret com la llei reguladora del procediment administratiu, i en aquest cas es presenta a través del canal d'empresa de la Generalitat amb tota la documentació que ha d'acreditar el compliment dels requisits de l'article 8 del decret. De forma resumida, els podem enumerar, si bé ja entrarem en més detall més endavant, però bàsicament són aquests que apareixen aquí en pantalla, que és la documentació que acredita el compliment de la solvència, la carta de serveis, el protocol d'acollida, estada i baixa dels serveis per a les persones usuàries, el model d'expedient d'atenció individualitzat, la memòria resum dels estàndards de qualitat en l'organització i el personal, el protocol sobre el compliment de normativa aplicable, el pla de manteniment de les instal·lacions de l'edifici i de les empreses especialitzades que l'executin i el protocol de neteja de les instal·lacions de l'edifici on es desenvolupa el servei. Aquests tres últims documents, en el cas del servei d'atenció domiciliària, no s'han d'aportar, segons les guies publicades pel mateix departament. I és important també dir que a les pròpies guies i el departament aconsella que els documents que es presentin siguin concrets i concisos. Nosaltres hem parlat des del Departament Jurídic d'Acra, hem parlat amb el Departament Jurídic del Departament de Drets Socials
per intentar resoldre alguns dubtes que segurament també podem comentar en més detall, però, per exemple, en relació amb el protocol sobre el compliment de la normativa aplicable, les guies fan referència al decret 205/2015. Llavors, nosaltres vam parlar amb ells per preguntar-los, escolta, una entitat que ve prestant serveis des de fa 15 anys, és a dir, abans de l'entrada en vigor del decret 205/2015, ara per acreditar-se ha de complir els annexos del decret 205/2015. I ens han dit, en la consulta que hem fet, que no és així. És a dir, que en relació amb aquest requisit, les entitats que venen prestant serveis a la xarxa no han de tenir problemes per acreditar-se presentant la documentació que acrediti el compliment de la normativa que era vigent quan ells van iniciar l'activitat i quan es van inscriure al procés. La documentació un cop presentada, si no hi ha cap requeriment, s'analitza per part de la unitat competent i del Comitè d'Acreditació de Serveis Socials i es resol en un termini de 3 mesos. Això no vol dir que totes les sol·licituds estiguin resoltes en aquest termini. Totes les sol·licituds s'han de resoldre expressament, però el transcurs d'aquest termini, sense que hi hagi resolució, dona dret o permet impugnar la desestimació presumpta per tal de garantir que, en tot cas, sempre hi ha una resolució del procediment. I, finalment, ja per tancar aquest apartat d'aspectes jurídics bàsics, s'ha de fer referència a la resolució d'acreditació. La resolució d'acreditació favorable s'inscriu al RESES i fa referència a tipologies de serveis. És a dir, que el que s'acredita és una tipologia de serveis, com és, per exemple, el servei d'atenció domiciliària o el servei de residència per a gent gran. No s'acredita un centre concret o un servei d'atenció domiciliària en un municipi determinat. Per tant, s'ha de demanar l'acreditació, o s'ha de presentar una sol·licitud per cada tipologia de serveis per la que es vulgui acreditació. L'acreditació no dona per si mateixa el dret a atendre les persones usuàries, però és un requisit necessari per participar en els procediments de provisió de concertació social i gestió delegada. La seva durada inicial és de 4 anys i es pot prorrogar tàcitament cada 2 anys fins al màxim de 10 i un cop transcorregut aquest termini de 10 anys s'ha de tornar a demanar de nou. I per últim, simplement comentar que els requisits que es tenen en compte per a l'acreditació s'han de complir durant tota la vigència de la resolució d'acreditació, perquè en cas d'incompliment es pot donar lloc a la revocació de l'acreditació, que en cap cas és automàtica. Si hi ha en algun cas algun incompliment dels requisits d'acreditació, el que es faria és tramitar un procediment en el que es garantiria el dret de defensa de l'entitat en qüestió. Bé, aquestes són les qüestions jurídiques bàsiques que hem considerat rellevant comentar, si per dir així, que després de la intervenció de la Raquel puguem resoldre dubtes relacionats amb tot això i amb altres qüestions que tinguin relació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pablo. Recordar-vos, pels que heu entrat una mica més tard, que si teniu dubtes les podeu anar posant al xat, perquè després hi haurà aquest torn de respostes de dubtes i si les anem tenint, doncs ja les tindrem aquí i podrem anar pensant en l'ordre de respondre-les i agrupant-les si algunes són repetides. Ara ja, Raquel, és el teu torn i explica'ns una mica tots els dubtes, o sigui, soluciona'ns una mica tots els dubtes que molta gent tenim. Gràcies. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. I vaig a compartir la presentació amb vosaltres. Suposo que es veu, ja? Mireu, bàsicament jo volia que quedés clar alguns dels aspectes que ja ha abordat el Pablo i que són les preguntes tradicionals que més sovint ens heu fet sobre el procés d'acreditació. La primera d'elles és quan he d'acreditar-me. Ho ha dit el Pablo i és important tenir-ho present. Jo vull acreditar-me quan vull tenir una relació amb l'administració pública, quan a banda dels meus clients públics vull tenir una relació de les 3 maneres que la puc tenir. Per una banda, perquè vull atendre persones beneficiàries de la llei de dependència amb les prestacions vinculades, perquè vull optar a licitar, a presentar-me a un concurs públic, ja sigui d'un SAT, ja sigui d'una residència, ja sigui d'un centre de dia, de qualsevol recurs,
i que vull participar en un procés de places concertades, com deia abans el Pablo. Llavors, si jo vull apropar-me a l'administració o vull continuar tenint una relació amb l'administració, m'he d'acreditar. Com ho he de fer? Ara ho veurem. Haurem de presentar una sol·licitud i haurem de presentar una sèrie de documentació complementària. I fer hincapié en el que ha dit el Pablo, que s'acredita per entitat i per recurs, per servei. Per tant, si jo soc una entitat que tinc residències i centre de dia, hauré d'acreditar cadascun dels recursos, encara que, com veurem, hi ha una part de la documentació que serà comuna a tots els recursos. Però és significatiu que tinguem present que cada recurs, cada servei requerirà el seu procés d'acreditació. Com sé si soc una entitat acreditada? Això també és una qüestió que sembla banal, però que hem vist en algunes consultes que ja ens han arribat que no ho estan. Com puc saber-ho? Aquí teniu l'enllaç amb la pàgina de transparència de la Generalitat de Catalunya, on hi ha un apartat, que és aquest concret que us hem posat a l'enllaç, on les entitats de serveis socials privades acreditades esteu allà relacionades. I us poso també la data en la que es vau acreditar. Ens ha arribat centres que pensaven que no estaven acreditats i que potser perquè hi ha hagut un canvi de direcció, va ser un procés que el va portar a una persona en concret de l'entitat o gerència i potser la direcció no es va assabentar. És bo que abans de res mireu si esteu acreditats i quina és la data d'acreditació, perquè això és molt important de cara als terminis de duració del procés de la condició de ser centre o servei acreditat. Si teniu qualsevol problema amb aquesta línia, que m'he trobat un centre que estava tranquil, que estava acreditat i no apareix en aquesta relació, sisplau, contacteu amb el Departament de Drets Socials i amb aquests referents socials que teniu tots els centres i recursos avui en dia. I us podran ajudar, us podran adreçar a qui del departament us pot ajudar a solventar aquest tipus d'incidència. Fins quan tinc temps d'acreditar-me? Des de l'entrada en vigor del decret 69/2020 ens podem acreditar. No hi ha data límit per presentar la sol·licitud. La sol·licitud està oberta i la podem presentar en qualsevol moment. Ara bé, consell, no presentem la sol·licitud fins que no tinguem tots els requisits i sapiguem que els tenim preparats. Per què? Perquè una vegada presentada la sol·licitud i el primer formulari tenim només uns dies per acabar de lliurar la documentació complementària que ens demana. Per tant, primer consell, en el moment que decidim acreditar-nos és importantíssim que tinguem preparada tota la documentació i sobretot que avalem complir els requisits que així ens ho demanen. I, com ha dit el Pablo, l'administració, el Departament de Drets Socials, té un termini de 3 mesos per contestar-nos. Com ha dit, és important entendre que no és un silenci positiu. Per tant, si han passat 3 mesos i no ens han dit res, no vol dir que ens hagin donat l'acreditació, tot el contrari. Però com ell ha comentat, és important que en aquest cas sol·licitem o siguem proactius per fer alguna actuació i demanar quin és l'estat del nostre procés d'acreditació. Què he de fer per acreditar-me? Bé, al canal Empresa de la Generalitat tenim l'accés i la sol·licitud i tot el procés d'acreditació és 100% telemàtic, per tant, tot ho haurem de fer online i una cosa que sembla una tonteria però que és molt important tenir present és que teniu que tenir els certificats digitals associats a les entitats en ordre, perquè ho necessitareu per accedir i per identificar la vostra organització i la persona que liderarà el procés de la sol·licitud que estigui en vigor. Una vegada accedim a aquest enllaç, a part que trobareu documentació, trobareu guies també que us poden ajudar, trobareu allà els passos a seguir. Els passos a seguir bàsicament és omplir una sol·licitud,
després anar aportant una sèrie de documentació i tenir, molt important, un telèfon i una compte de correu electrònic en vigor perquè qualsevol incidència o qualsevol demanda d'informació que es produeixi durant el procés d'acreditació es posaran en contacte amb vosaltres amb aquella adreça i aquell telèfon que deixeu a la sol·licitud. Què comprèn? L'enviament de la sol·licitud comporta una sèrie de documentació que ja ha citat abans el Pablo, però que en les guies i també en la relació que teniu aquí la teniu en format resumit. On hem d'anar per saber exactament què és el que hem de presentar? Ens hem d'anar al decret. Ens d'anar al decret i allà on diu memòria d'estàndards de qualitat que facin referència a l'organització del servei i organització del personal, el decret ens detalla exhaustivament cadascun dels protocols que ens demana. I aquí m'agradaria fer-vos un suggeriment. El procés d'acreditació, com esteu veient i com ara a continuació detallaré alguns aspectes més en concrets, és farragós. Comporta aportar molta informació i comporta potser generar unes dinàmiques de treball associades, per exemple, a mantenir un control de la qualitat de les entitats o a tenir una sèrie d'elements per complir la normativa d'igualtat que comportarà dedicar-hi recursos. Penseu en aprofitar-ho. Penseu en aprofitar el procés d'acreditació com una oportunitat per millorar aspectes de gestió com a centres, com a serveis d'atenció domiciliària, com a recursos. La qualitat i la demanda d'una cultura de qualitat a les organitzacions del nostre sector és una cosa que ve per quedar-se. Ve per quedar-se aquí i possiblement en les futures normatives que tinguem del sector. Per tant, és important que ja que fem l'esforç algunes organitzacions per continuar mantenint relació amb l'administració pública o per començar a ser proveïdors de la xarxa pública, aprofitar-ho per millorar el nostre procés. Penseu, com ha dit el Pablo, que ens poden reclamar, revisar els requisits de l'acreditació en qualsevol moment des que ens acreditin. Per tant, no val només en tenir preparada una documentació pel moment inicial, sinó que és fonamental que la mantingueu, que estigui actualitzada i en el cas, per exemple, d'elements de qualitat com el quadre de comandaments, que sigui un element viu, que el tingueu definit i que també el tingueu actualitzat. Dic això, com dic també la carta de serveis, que no deixa de ser una carta de la vostra organització on expliqui qui sou, com treballeu i quin és el vostre model de relació amb els diferents agents amb els que interactueu. Quant dura l'acreditació? 4 anys, prorrogables tàcitament 2 anys i amb un màxim de 10 anys. Al cap de 10 anys ja ens diran com ho hem de fer per renovar-ho. Possiblement d'aquí 10 anys hauran canviat moltes coses i això serà diferent. Això sí, si passa qualsevol cosa que pugui afectar a les condicions amb les que us heu acreditat, esteu obligats, i així ho diu el decret, a comentar aquesta variació, tant si és per un tema jurídic o si és per un tema administratiu. I, per tant, l'administració es guarda la potestat de poder revocar l'acreditació si la causa que ha provocat aquesta alteració així ho condiciona. Importantíssim. Abans d'iniciar el procés d'acreditació, quin seria el circuit? Ho repassem. Primer que res, voluntat d'acreditar-vos per treballar amb l'administració pública. Segon pas, veure si estic acreditat, comprovar-ho. Si estic acreditat, comprovar-ho. Us convido, encara que esteu molt tranquils, a garantir que esteu en aquesta relació de centres acreditats, solventar-ho, si teniu alguna incidència, i el tercer pas, abans de començar res, és mirar-vos aquests requisits que són els que el decret estableix com a excloents. És a dir, si jo estic en alguna d'aquestes situacions, no puc demanar actualment l'acreditació. Primer ho he de solventar. Quins són els requisits excloents? En primer lloc, algo obvi, hem de ser una entitat registrada en el RESES. Per cert,
al costat de cada un d'aquests requisits excloents us hem posat l'article del decret al que fa referència a aquest requisit, perquè ho pugueu consultar si és que així ho considereu oportú. Segon, no ha de ser una entitat que estigui en fallida. El meu patrimoni net o fons propis ha de ser positiu. Tinc que tenir una experiència mínima amb el servei que estic acreditant. Això vol dir que han d'haver passat aquests 2 anys des que vaig començar a fer aquesta activitat. I això, en qualsevol relació amb l'administració, també per acreditar-nos, ha de complir una sèrie de requisits de no estar sancionat per l'administració, ni tenir cap causa de prohibició de contractar amb el sector públic, no haver estat sancionada amb caràcter executiu, administratiu o penal en matèria de serveis socials. Per tant, si jo tinc un acte en aquests moments activa, un procés actiu administratiu amb el Departament d'Inspecció i Registre, primer l'he de tancar, l'expedient ha d'estar tancat per poder-me presentar a l'acreditació. De la mateixa manera, si jo tinc algun aspecte vinculat a la matèria de seguretat i salut en el treball, també és el mateix cas, no ha d'estar vigent en aquests moments. El mateix si tinc algun aspecte vinculat a raó de sexe o de gènere i quant a les prohibicions i les sancions ja estaríem. Després hem d'estar al corrent de les obligacions tributàries amb Hisenda i Seguretat Social. Però ara bé, si alguns de vosaltres heu demanat i teniu aprovat un pla d'aplaçament amb Hisenda o amb Seguretat Social, això es considera com estar al corrent. O sigui que mentre estigui correctament cursat i aprovat, això vol dir estar al corrent de les obligacions tributàries i amb la Seguretat Social. Heu de complir amb les obligacions mediambientals d'acord amb les característiques de l'entitat a la que formeu part, heu de complir amb els convenis laborables aplicables, en el cas de les residències, en cas del SAT, el del SAT, i aquelles entitats que tingueu un determinat tamany heu de complir la normativa de contractació amb persones amb discapacitat. Aquests serien els criteris que, d'acord amb el que estableix el decret, són excloents. És a dir, si jo no els compleixo, no puc iniciar el procés d'acreditació. En el cas que sí que compleixi tot això, tirem endavant. Què he de tenir present abans d'iniciar la sol·licitud? Tots aquests aspectes que anem a comentar ara, que són els requisits que són previs i indispensables per acreditar-me. En primer lloc, disposar d'un sistema de qualitat que reflecteixi el compliment dels estàndards. Però no val tenir una certificació. El que demana el decret d'acreditació és una sèrie de protocols i documents que estan especificats en l'article 6. Per tant, complir amb aquest sistema de qualitat vol dir disposar de tota la documentació que està en aquest article. Pla d'igualtat. Això ha sigut un aspecte controvertit que també amb aquesta consulta que s'ha fet al departament també ens ho han corroborat, l'hem corroborat al Pablo. A veure, pla d'igualtat hem de tenir-ne si complim els requisits que diu la normativa que regula el pla d'igualtat, la política d'igualtat de les organitzacions. Ara bé, si no complim els requisits d'obligatorietat, sí que el decret ens diu que hem de fer una espècie de pla d'igualtat de mínims. I ens ho diu amb aquest article 6. Ens diu, heu de presentar un pla d'igualtat que tingui 4 aspectes en concret i ens el cita. Per tant, les entitats que compleixin els requisits que estableix la normativa hauran de presentar el seu pla d'igualtat. Els que no tinguin obligatorietat d'acord amb la normativa d'igualtat hauran de presentar un micropla d'igualtat amb uns aspectes que venen recollits al decret de 69/2020. S'haurà de disposar d'un pla d'inserció per a persones amb discapacitat, aquí sí, d'acord amb la normativa aplicable.
s'haurà de disposar d'un servei de riscos laborals, un servei propi o aliè de riscos laborals, que suposo que ja ho teniu tots. Haurem de tenir un pla d'autoprotecció, excepte les empreses de SAT, com ha anomenat el Pablo. Però sí que en el decret d'acreditació ens diu que l'hem de presentar. Per tant, aquí no depèn del tamany. Si bé la normativa estableix que la normativa general d'autoprotecció determina que els centres a partir d'un tamany han de tenir el pla d'autoprotecció, si volem acreditar-nos també l'hem de tenir. Haurem de complir amb la normativa de protecció de dades, haurem de tenir una pòlissa d'assegurança que amb les guies ens dona l'import aconsellable, o sigui, la pròpia administració ja ens diu i ens posa la referència de quin és aquest import, haurem de tenir un sistema de prevenció de riscos i el controvertit punt, que abans ja ha aclarit el Pablo, de compliment de la normativa aplicable d'acord amb el decret 205/2015. Que, en definitiva, el que ens demana és un protocol perquè li aclarim en quin moment ens vam autoritzar i, per tant, quin és el nostre règim aplicable en quant a normativa. Entenem que aquest requisit el demana l'administració per contextualitzar en quines característiques té el nostre centre. I això és tot, encara que pot semblar molt, és feina, però també és com us deia abans, és una oportunitat per poder revisar el nostre sistema de gestió i també per poder-nos replantejar algunes coses. Ho ha passat per sobre, però també una de les preguntes que ens han arribat a nosaltres sobre el procés d'acreditació és què passarà amb aquest famós procés d'acreditació del SAT i aquestes condicions que són diferents o que no coincideix amb el que estableix el nostre decret d'acreditació. Mireu, el que passarà ja passarà. Però per nosaltres l'important ara a Catalunya és que les competències les tenim aquí, les tenim a Catalunya i hem de complir amb aquest decret. O sigui que hi ha alguns centres que m'han dit jo m'esperaré a veure què passa. No us espereu. Quan més aviat comenceu el procés d'acreditació, millor, perquè quan la segona part del decret, que és la provisió de recursos, l'administració vagi a comprar recursos, vingui a les empreses del sector privat a comprar-nos recursos, llavors el primer requisit és que estiguem acreditats. I penseu el que hem dit abans, calen 3 mesos, l'administració guarda 3 mesos per revisar tota aquesta documentació, que no és poca, i són molts centres a Catalunya. Per tant, quan abans pugueu iniciar, complir amb aquests requisits i pugueu iniciar el procés, el nostre consell és que comenceu el més aviat possible. Com us podem acompanyar nosaltres? Us acompanyarem d'acord amb una proposta que hem fet especialment i exclusivament per als associats d'ACRA, que alguns centres que ja heu contactat amb Camon Consulting i ens heu dit que sou centres associats a ACRA, ja us aplicarem les condicions com a centres d'ACRA i que tot això, per fer les coses bé, les signarem amb un contracte i hem definit bàsicament 2 nivells d'acompanyament. Un és molt bàsic, en el que amb sessions online, depèn de l'entitat, hem pensat en una estructura inicial de 2 sessions, però podran ser 2 o 3, i després un contacte per anar-vos ajudant amb aquells dubtes que puguin aparèixer a l'hora d'elaborar el procés. Amb aquest acompanyament el que farem serà donar-vos indicacions de què ens està demanant cada un dels documents que ens està requerint l'acreditació, però penseu que el contingut l'haureu de nutrir vosaltres, perquè heu de reflectir qui sou. Com ha dit abans el Pablo, molt important que sigui concís, però també que sigui de debò, que sigui com treballeu, que respongui a la vostra manera de fer. Importantíssim, perquè en qualsevol moment us podran requerir aquesta documentació i ha de ser vostra, ha d'estar feta en el vostre llenguatge i d'acord amb el vostre model.
I després aquells centres, aquells recursos que per algun aspecte en concret, ja sigui quadre de comandaments, fer aquest mini pla d'igualtat, algun protocol o sistema de comunicació que no en tingueu i vulgueu que nosaltres us ajudem a definir-ho i redactar-ho i preparar-ho més en concret, doncs allà ja anirem a un servei personalitzat en funció de cada entitat, perquè entenem que cada entitat esteu en un punt diferent, uns teniu més avançat temes de qualitat, altres més temes d'igualtat, altres més temes de gestió, de recursos humans, cadascú té unes necessitats particulars diferents. Per tant, també fer un traje molt general pot resultar més complicat. Però bé, que al final creiem que amb el que hem definit us podrem ajudar i sobretot us podem tranquil·litzar, que això també ho hem vist en molts centres, aquesta sensació de nerviosisme. O sigui, tranquils, és un procés en el que simplement estem mostrant alguns dels aspectes de com és el nostre model de gestió. I aquí teniu els contactes, a la presentació també la teniu i en qualsevol cas podeu contactar amb nosaltres si no sabeu directament a Macra i tots som d'alguna manera el mateix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Moltes gràcies, Pablo. Ara us heu cenyit molt i molt amb el temps. Per tant, ara sí que deixaríem pas que si hi ha preguntes, no sé si estan recollint algunes preguntes i les podem posar i les compartiríem per veure. Raquel, si et sembla, pots treure, com que tothom acabarà la presentació, si treus la pantalla compartida. No sé com es fa el treure-la. No sé si me l'ha de treure... No, teòricament no. A veure, com acceptes en compartir? No, a veure. Ja ho tens. Vale, perdoneu. Molt bé, Jaume, que ens està escoltant des de la foscor, perquè no està aquí aparegut, tenim algunes preguntes que poguéssim posar perquè contestés el Pablo, jo mateixa o la Raquel? Sí, de moment hi ha un parell de preguntes. La primera ja us l'he fet arribar. No sé si la veus, Montse? Va, sí, a veure. Sí, si us puc posar més gran, això. No. És que les veig molt... Bona tarda. Si t'acredites, pots perdre les places col·laboradores que ja tenim? No, és que una cosa, ja contestarà el Pablo, però una cosa és el procés d'acreditació i l'altra és el procés de provisió de places. En aquests moments, les places que tens són les que tens. Una vegada t'acreditis, t'acreditaran o no, i després quan surti una provisió de places podràs demanar-ne més, reduir les que tens, però això ja és així, oi, Pablo? Sí, això és així. És a dir, l'entitat... És a dir, ara o fins l'entrada en vigor del decret, diguem-ne que les entitats que prestaven serveis a la xarxa ho feien a través de diferents instruments jurídics. Alguns contractes, altres subvencions, en fi, diferents formes de col·laborar. Ara, per poder prestar serveis a la xarxa, has de passar per aquest procediment d'acreditació. I un cop acreditat, pots participar en els procediments de provisió o d'assignació de serveis. És a dir, i tu participaràs i guanyaràs o no, t'assignaran aquestes places o no. Aquí hi ha una altra qüestió que està relacionada amb això i són els procediments d'adaptació pels que les entitats de gestió delegada i de concertació social ja han passat i les entitats col·laboradores, segons la informació, la darrera informació que tenim del departament i que també em van confirmar la setmana passada, és que les classes col·laboradores també està previst que passin per un procediment d'adaptació. Però és una qüestió, diguem, pressupostària, perquè encara no s'han posat al dia pressupostàriament per procedir a aquesta adaptació de les classes col·laboradores al nou sistema dintre del decret 62/2020. Però la idea del departament és tramitar un procediment d'adaptació igual que es va fer amb la gestió delegada i la concertació social. Però, contestant a la pregunta més concretament, acreditar-se representa la pèrdua d'aquestes places? No, no és així. No és una fórmula que jo m'acredito i perdo les places, no.
D'acord, gràcies. Tenim una altra pregunta que és: un dels requisits per acreditar-se és disposar del pla d'igualtat a l'empresa. Si aquesta és menor de 50 treballadors, en principi no és obligatori registrar-se. De cara a l'acreditació, demanaran tenir-lo inscrit al registre de plans d'igualtat? Pablo? No. Jo crec que no. És a dir, el que demanen és, si tu no estàs obligat a tenir-lo d'acord amb la normativa d'igualtat, has de tenir aquest miniplan d'igualtat que feia referència a la Raquel, però això no vol dir que l'hagis d'inscriure al registre de plans d'igualtat. Aquí sí que està bé fer un apunt i és totes aquelles entitats que no estan obligades normativament a tenir pla d'igualtat d'acord amb la llei d'igualtat, si el fan, si tot així voluntàriament el fan perquè es pot fer i inscriure al registre, això sí que pot comportar, diguem, un benefici de cara als procediments de provisió de serveis. Per comportar una major puntuació en els procediments de provisió de serveis. Però, en tot cas, hauríem d'estar a les bases que surtin quan surtin la provisió de serveis, que probablement qualsevol cosa que tinguis més sempre puntua més. I això és una mica el que recomanem sempre, no?, amb totes les convocatòries que facin, intentar tenir el màxim de puntuació possible. Tens raó, això serà així si es publica així en les bases. El que passa és que el decret habilita aquesta publicació en les bases. Volies dir alguna cosa, Raquel? No, que el que diu, corroborar el que diu el Pablo, que a més ho vam comprovar ell i jo la setmana passada, com ho posa el propi decret, que ho valorarà com un efecte positiu de cara a la provisió, l'administració ja ens està donant pistes de que valorarà positivament que les empreses tinguin un pla d'igualtat. O sigui que més tard o més d'hora, ja que seria bo que les entitats pensessin en tenir-ho. Si voleu, agafo la darrera pregunta de l'Helena Rodríguez. Si soc una residència concertada, ara m'he d'acreditar. És la mateixa pregunta que li he fet, molt semblant a la d'abans. Jo el que recomanaria seria el que hem fet, que te'n vagis a la web de transparència i comprovis si estàs allà acreditada. Si ets una residència concertada, hauries d'estar acreditada per poder ser residència concertada. Per tant, això és el que us comentava abans, que hi ha alguns centres que pensen en acreditar-se i estan relacionats ja com a centres acreditats, perquè han hagut de presentar alguna documentació, potser al començament, fa un any i mig, i potser no ho recordo. Hi va haver una adaptació global de tots els centres concertats, igual que va haver-hi dels centres de les serveis de gestió delegada. Per tant, suposo que és això. Hi ha una altra pregunta que diu que si sortim a la pàgina que ha comentat la Raquel Calatayud no cal que fem el procés que acabo d'explicar. És així, esclar, si ja surt a la pàgina no cal fer-lo. El que sí que heu de mirar és fins quan teniu aquesta acreditació i tenir-ho molt present per la renovació. Correcte, això coincideixo plenament amb la resposta i només afegir que si surts a la pàgina que diu la Raquel no t'has d'acreditar, efectivament, però si vols estar acreditat per una altra tipologia de servei, aleshores sí. És a dir, si tu també vols estar acreditat, surts per residència de gent gran i també vols fer atenció domiciliària i no surts en l'atenció domiciliària, aleshores sí que t'has d'acreditar per l'atenció domiciliària. Una altra pregunta que fa el Josep Montserrat. Hem presentat la sol·licitud, però només van poder presentar alguns documents. Ens van tancar la resta de links, hem fet la consulta, però ens l'han tancat sense poder presentar la resta de documents. Ens demanaran a posteriori o hem de tornar a presentar la sol·licitud? No sé, Pablo o Raquel, si voleu contestar. Jo el que faria és intentar posar-me en contacte amb el meu referent, però perquè em diguin en quin procés està la sol·licitud. Això no crec que puguem solucionar nosaltres des d'ACRA, sinó que el millor és contactar amb el departament. El millor és el que diu la Montse. El procediment habitual en aquests casos, quan tu presentes una sol·licitud d'aquest tipus i manca documentació, és que t'arribi un requeriment per esmenar la sol·licitud en un termini de 10 dies hàbils. Per tant, si la sol·licitud està presentada amb mancances, hauria d'arribar un requeriment, però és millor intentar contactar amb el departament per veure en quin estat està aquesta sol·licitud. Jo veig que no. Sí, un altre. Els centres de dia privats acreditats en PEP, si volen seguir mantenint aquesta acreditació a la llarga, han d'acreditar-se també amb caràcter obligatori?
Pablo o Raquel? Sí, jo entenc que sí. Sí. No? Sí. Sí, sí, sí. Sí, bueno, clar, sí, perquè ara poden estar acreditats fins a quina data. A partir d'aquesta data s'ho han d'acreditar de nou, això ho hem explicat. Si som una entitat col·laboradora, és millor que esperem llavors a veure si es fa un procés d'adaptació, com és la gestió delegada? No. Bueno, jo diria que no. Jo Jo també diria consideraria que no. Jo Jo diria que no perquè el departament potser ho farà, però no és segur que ho faci. I com que encara no ens han dit quan provisionaran, faran l'ordre de provisió de serveis i es triga 3 mesos amb el procés de que et diguin si estàs acreditat o no, bueno. Millor anticipar-se. Sí. Com he comentat, jo diria que abans millor per poder estar preparat davant de qualsevol convocatòria de col·laboració públic-privada que pugui sorgir en el futur. Sí, en algun altre webinar, sí, en el que va fer el departament, em va semblar entendre que la directora general, la Montse Vilella, suposo que sí, va comentar que els centres col·laboradors estaven estudiant si haurien de fer tot aquest procés o un de més reduït i que ja ens dirien alguna cosa. Se sap alguna cosa d'això? No. No ho sabem i nosaltres tenim ara una reunió el 3 d'octubre, una reunió de seguiment amb la Montse Vilella i també la directora de provisió de serveis del departament, que fem reunions bilaterals, ACRA i el departament sempre, ho puc tornar a preguntar, però l'última vegada que vam parlar amb ells ens van dir més val que vagin avançant. El més val que vagin avançant és el que us podem dir, més val que vagin avançant i com que és un procés llarg, de fet, no sobrarà fer-ho. Nosaltres, des d'ACRA, sabeu que des que va sortir el decret hem trigat molt en recomanar als centres col·laboradors que tiressin endavant aquesta acreditació, perquè realment pensàvem que hi havia possibilitats que el departament fes una adaptació. Potser ho farà, però com que no tenim la certesa i cada vegada s'apropa més, quan sàpiguen com tenen el pressupost, de si poden concertar places o no en poden concertar, quan surtin, tampoc sabem si serà una concurrència competitiva o no, perquè no sé si ni tan sols ho saben ells, però en tot cas no ho han compartit. Per tant, com més papers tinguem fets, menys ens agafarà el toro. Vull dir, anem-nos preparant. No sé si compartiu, Raquel i Pablo, aquesta opinió. També. És a dir, què en sabem d'això? El que sabíem fa principis d'any, que el departament ens diu que ells sí que tenien intenció de tramitar un procediment d'adaptació de les col·laboradores, que seria més reduït, com va passar amb la concertació de gestió delegada, però també ens recomanen que aquelles que puguin que vagin avançant, perquè és una qüestió que està encallada. I després també s'ha de tenir en compte i mirar una mica en perspectiva de futur. I és que molts dels requeriments que estan associats a aquest procés i de la documentació associada al document d'acreditació està mirant amb la vista de com l'administració vol incitar-nos a que treballem. Algo molt important, el procés d'acreditació és algo més que preparar documentació, és plantejar-nos un canvi en el nostre model de gestió. I això és important tenir-ho present, perquè no és només presentar una documentació, sinó mantenir-la vigent. Vol dir instaurar elements de qualitat, generar un sistema de treball amb una persona responsable de qualitat, amb un seguiment de quadre de comandaments, amb un compromís per la formació, amb un compromís en la igualtat, amb un compromís en la seguretat, amb molts aspectes vinculats a l'atenció centrada a la persona. Vull dir, l'administració està donant-nos moltes pistes d'aspectes que vol que treballem així. Per tant, jo crec que acreditar-nos, a part, és anar caminant cap a aquest model. Jo ho aconsellaria a totes les entitats que estiguin en procés de voler continuar treballant de la mà de l'administració pública i que també és el futur, vaja. Sí. La Maria Àngels Pous demana si les residències en places col·laboradores tenim l'obligació d'acreditar-nos. No ho demana, ho afirma. Si no ens acreditem, què pot passar amb les places i amb les PEC? Doncs que tenen data de caducitat, suposo, a la que treguin, a la que sigui obligatori per tothom i hagin passat els terminis per fer-ho, per acreditar-se. Quan es proveeixin places, no tindran accés a sol·licitar-ne. Entenc que és això, no? Això. És això. Una pregunta que és com molt llarga, a veure. No em queda clar. Som entitat col·laboradora, 22 places, 18 públiques i 4 privades. Estem obligats a sol·licitar l'acreditació o dit d'una altra manera.
Arribarà un moment que si no estem acreditats no podrem seguir tenint places privades? Places privades sí. Places privades sempre. Aquesta acreditació només és per formar part de la xarxa d'utilització pública. Només és per presentar-se a la provisió de serveis. Mentre els tingueu no us el trauran. Quan es presenti una provisió de serveis, aleshores hem de veure que demanaran que estigueu acreditats. O dit d'altra manera, arribarà un moment que si no estem acreditats no podrem seguir tenint les places privades? No. No acabo d'entendre el motiu pel qual ens hem d'acreditar si no som concertats. Perquè teniu places col·laboradores i PEPs. Si sou totalment privats no cal. Clar, és a dir, per prestar serveis privats només has de complir, tenir el permís municipal que correspongui i complir amb la normativa aplicable per tipologia de serveis. El que passa és que hi ha alguns centres que les PEPs les consideren places privades i això és un tema que s'ha d'aclarir. Quan algú està prestant PEPs, és un centre, té una col·laboració pública. Si algú té places amb PEPs, té places col·laboradores o té places concertades, el requisit previ serà acreditar-se. Per tant, estan dins de tot el que estem comentant aquesta tarda. I pot ser que hi hagi algunes entitats que són privades amb prestació econòmica vinculada que ja estiguin acreditades. Per tant, mireu en el llistat. A veure, aquí diu, tot plegat em genera molts dubtes i segons les vostres respostes entenc que no hi ha obligació de sol·licitar l'acreditació per seguir mantenint les places públiques de col·laboració. Disculpeu que estigui tan confós. Si hem dit això, no hem dit això. Pablo, si vols aclarir. Sí, a veure, per poder seguir tenint places en l'espectre públic, diguem-ne, relacionades amb el departament o amb entitats públiques, és a dir, places, per poder tenir places dintre la xarxa, ens hem d'acreditar. Per poder seguir-les tenint. Ara les tenim. El que passa que quan sigui ja obligatori acreditar-se a tothom que surti la provisió de serveis, probablement no ens trauran les que tinguem, però segurament no ens les renovaran. Estem imaginant, estem agafant la bola de cristal, sembla que sigui el lògic que facin, però tampoc ho sabem al 100% segur. No, hi ha un moment, és a dir, això és un procés, és una nova normativa, és un nou règim i ja s'està donant un procés d'adaptació que valent, però que s'està donant. La idea és que al final tothom que vulgui tenir qualsevol tipus de plaça dintre de la xarxa estigui acreditat. Per tant, hi haurà un moment en què si no estàs acreditat no tindràs places dintre la xarxa. Podràs tenir places privades, però no places dintre la xarxa. I per poder continuar tenint, hauràs d'estar acreditat. Clar, pot ser que tu ara tens places col·laboradores i te les van donant, te les van omplint, però com que tens que estar en una web i tens que dir que tens places, hi haurà un moment que dirà aquesta web, si no tens places, no te'n donarem més. Probablement les persones que tinguis les seguiràs tenint, però no et cobriran les baixes. Sembla que la cosa va per aquí en un futur. Si l'entitat surt a la pàgina de transparència vol dir que estàs acreditat? Si apareixes al llistat de centres acreditats per la xarxa pública de serveis socials, sí. Sí, el que passa que torno a dir, heu de mirar també la vigència, fins quan teniu un procés d'acreditació i llavors, abans de que venci, haurem de demanar la renovació de l'acreditació. Si sou un centre que no ha presentat encara el requisit del decret 69/2020, no ho sabem perquè no ho posa a cap lloc, però és molt probable que ens demanin tots els requisits que estan en aquesta ordre. Pablo? Sí. La Montse Blasco pregunta quina és la previsió de reconversió de les places col·laboradores en centres no acreditats? Si no aconseguim l'acreditació, perdrem les places col·laboradores? Jo no ho sé. A veure, si no aconsegueix l'acreditació o no t'acredites, al final sí que no tindràs accés a places que avui es diuen col·laboradores. Però en principi, si avui estàs gestionant places col·laboradores i passes pel procés d'acreditació, encara que sigui un procés que no sigui senzill, segurament acabaràs estant acreditat si vols estar-hi. És a dir, si avui en dia estàs a la xarxa, hauràs de passar el procés d'acreditació del decret. No és fàcil, no és senzill, però si avui en dia estàs prestant serveis a la xarxa, no hauries de tenir problemes per acreditar-te.
i continuar amb les places col·laboradores. Però si no ho fessis, sí, acabaries perdent les places col·laboradores. Sí, de fet, una de les consultes que vam fer, que justament el Pablo Urrutia va presentar en el departament, va ser en aquesta línia. Les entitats que complien la normativa de fa uns anys i que estaven prestant servei, s'entendria que amb això ja n'hi hauria prou, més enllà de tots els requeriments que requereixen ara. És així, oi, Pablo? En relació als estàndards d'atenció a la persona i gestió de serveis, hi ha algun tipus de model perquè ser concrets i quan al seguiment de la qualitat, ho ha dit la Raquel abans, i Raquel, jo crec que cadascú ha de fer el seu propi model, hem de dir com atenem, no podem fer, no hi ha uns models que serveixin per tothom. A veure, el decret en si mateix és molt explícit. Ens diu els protocols què és el que haurien de contenir o com a mínim el títol és força extens. Ara, nosaltres, per exemple, amb aquest servei d'acompanyament el que farem és ajudar-vos a determinar què és el que té que tenir dins d'aquest protocol o aquest procediment. Però això dependrà de cadascun de vosaltres. Us ajudarem a fer aquest esquelet perquè vosaltres després el pugueu nodrir de la informació pròpia de cada entitat. Toni Guerra, si l'entitat està acreditada, aquesta acreditació és vàlida per tots els seus centres o tenim centres en places concertades i altres centres en places col·laboradores? S'ha de fer la tramitació pels centres en places col·laboradores? S'acrediten serveis. Pablo, si ho vols explicar, s'acrediten serveis, no centres. Estàs mutellat. S'acrediten tipologies de serveis, és a dir, s'acredita l'entitat que sigui per la prestació de serveis d'atenció domiciliària, per exemple. O s'acredita una determinada entitat per la prestació de serveis de residència a gent gran. Per tant, si aquesta entitat té 8 centres residencials, en principi hauria d'estar acreditada per la seva activitat en tots aquests centres. Sí, exacte. Entenem entitat NIF. És a dir, si un NIF té 10 serveis de residència assistida i s'acredita per ser pel servei de residència assistida, aquests 10 serveis de residència assistida que pertanyen al mateix NIF es donaran per acreditats. En canvi, si té centre de dia, haurà de fer una altra acreditació amb aquest NIF per tots els serveis de centre de dia que tinguin. Quan li doni l'acreditació, servirà per tots els serveis d'aquesta entitat, per tots els serveis que tingui un NIF concret. Es planteja oferir més recursos econòmics a les entitats que s'acreditin. Tots aquests tràmits impliquen més hores per part dels nostres professionals o redistribució d'hores d'equip, etc. Sí. Més recursos econòmics. Sabeu que des d'ACRA ara hem signat un increment del 3% de les places de les tarifes públiques. És un 3% que vam acordar fa 2 anys, quan encara no hi havia ni guerra d'Ucraïna, ni hi havia IPC desbocat, ni hi havia subministres a 300% més cars que abans. Això ho vam manifestar, no només ACRA, sinó totes les patronals del sector de serveis socials a la signatura de l'acord. Vam dir que aquest 3% no donava per res, perquè a més anava implícit pujar-lo als treballadors, que està bé, però era per això. I, per tant, l'únic que vam aconseguir és que s'obrís una taula aquest any de debat, de valoració estable de quins són els costos, tenint en compte que l'administració també està demanant un estudi de costos que nosaltres hi hem participat, i a partir d'aquí valorar què s'ha de fer. Sabeu que des d'ACRA continuarem reclamant i de fet, l'administració ens deia que encara no han fet una ordre de provisió de serveis perquè com que han tingut que incrementar 44 milions a les tarifes, doncs encara no poden saber de quin pressupost disposen. Nosaltres, de cara al pressupost del 2023, evidentment seguirem demanant el màxim de recursos per poder donar una atenció de qualitat amb tota aquesta feinada que se'ns ve al damunt. Però farem el possible, però no garantim. Si estem donant servei de... Aquest acord del 3% és retroactiu, oi? Des de l'1 de gener del 2022, sí. Encara no és un altre tema que no és d'aquí, encara no el pagaran fins que amb aquest acord, ara
enviaran a publicació de l'ordre que canvia les tarifes i el moment que es publiquin les noves tarifes es pagarà amb efectes retroactius. Tot això ha de ser abans del desembre del 2022, perquè si no, no podríem pagar la retroactivitat. Per tant, tenim com a mínim una fetge límit. Si estem donant servei de SAT des d'abans del 2015, entès per l'acreditació, ens podem acollir el decret Pablo, pots contestar tu? El compliment del decret 205-2015. Quines diferències hi ha entre les condicions? A veure, el decret 205-2015 i el decret 69-2020 regulen coses diferents. El decret 69-2020 ara regula el procediment d'acreditació a part dels procediments d'aprovació de concert social i gestió legal. Però el que hem comentat abans de la relació entre el decret 69-2020 i el decret 205-2015 està en un dels requisits de l'acreditació. Un dels requisits de l'acreditació és presentar un protocol del compliment de la normativa aplicable en funció de la tipologia de servei. Això què vol dir? Que quan una entitat vol iniciar la prestació d'un servei social, al marge de la xarxa, ha d'anar, per exemple, si vol fer-ho a Barcelona, haurà d'anar a l'Ajuntament de Barcelona a demanar, si és un centre concret, a demanar el permís, a demanar a la Generalitat l'autorització per exercir i en aquesta autorització es valoren el compliment d'una sèrie de requisits materials. I avui en dia el compliment d'aquests requisits materials estan recollits en aquest decret 205-2015. El que vam comentar amb el departament és què passa amb aquelles entitats que han de presentar per acreditar-se un protocol de compliment de la normativa aplicable i venen funcionant des d'abans del decret 205-2015. I ens van dir, en aquest cas, no es farà modificar les condicions tècniques d'aquests serveis per adaptar-los al decret 205-2015, sinó que es verificarà que compleixen la normativa que els era exigible en el moment en què van entrar en funcionament. Molt bé. Em diuen des dels serveis centrals que hi ha més preguntes, però nosaltres volem ser força estrictes amb el tema d'horari, sempre ho intentem ser així. Per tant, no vol dir que no les contestem. Suposo que el Jaume les pot recollir i les contestarem i les enviarem a totes les persones que han estat en aquest webinar. Dir també que enviarem les presentacions, tant la de la Raquel com la del Pablo. Dintre de les presentacions estan els links necessaris que donen accés a tota la informació que hem dit. Dir també que ACRA té el servei d'atenció al soci, que tant jo mateixa com la Laura com tot l'equip estem en disposició de respondre a les vostres consultes, tant sigui per escrit com verbalment com presencial. I també comptem amb aquest assessorament del bufet Vallvé, que si fem les consultes per escrit també intentarem en 48 hores més o menys respondre. Per tant, jo ho deixaria aquí. Els que hagueu fet preguntes que no veieu que no s'han contestat, no és que no les responguem, us les enviarem la resposta. Moltes gràcies, Raquel, moltes gràcies, Pablo, moltes gràcies a tots i a totes per estar amb nosaltres avui i continuem treballant i continuem... Gràcies pels vostres esforços que feu cada dia amb l'atenció a les persones grans. I només una cosa, ha començat ja les vacunacions a les residències de gent gran, la quarta dosis. També es poden fer els professionals i en aquest sentit nosaltres seguirem encoratjant i fent notes o declaracions en el sentit d'encoratjar tots els professionals que treballen amb gent gran perquè es vacunin també per donar aquesta seguretat a les persones vulnerables que estem atenent. Moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies a vosaltres.